El Passeig de Gràcia és el gran símbol d'una aposta que aquesta ciutat va fer. I ubicar una proposta creativa, innovadora, com és aquest hotel, em sembla un magnífic símbol. Talent internacional es combina amb talent local, de manera que Patricia Urquiola, Carme Ruscalleda, s'enllacen en una proposta internacional. De manera que jo vull agrair la il·lusió de tots els que han fet possible aquest magnífic projecte, perquè reforça el turisme de qualitat. Un turisme que és el que ha de construir la Barcelona del futur, en el qual Barcelona certament hi aporta l'enorme personalitat dels seus ciutadans, de la seva història, del seu patrimoni. Mandarin i Barcelona, Barcelona i Mandarin, certament és un gran símbol de l'aposta de futur que vol i pot fer aquesta magnífica ciutat que es diu Barcelona.